Àngel Guimerà i Jorge va morir el 18 de juliol de 1924, a l'edat de 77 anys. El mal estat de salut de l'il·lustre dramaturg era conegut des de feia dies. Al matí, un episodi urèmic va agreujar molt el mal estat de salut de Guimerà i el doctor Joan Soler i Pla, el seu metge de confiança, va comunicar que no sobreviuria un dia més. En aquell moment van avisar l'ecònom de Santa Maria del Mar, el sacerdot i amic de la família Jaume Franquet, perquè li administrés els sants sagraments. Guimerà, encara conscient, va rebre l'extremunció. A 1:15 de la tarda, el gran prohom de Catalunya va morir, creant així una gran commoció social. El cos d'Àngel Guimerà va reposar a la cambra mortuòria embolcallat amb la senyera i rodejat de flors. La sala va ser molt concorreguda i altes personalitats de la cultura i de la política es van presentar a casa del poeta, ubicada al carrer del Petritxol número 4. A destacar el compositor Enric Morera i el director de l'Orfeó Català Lluís Millet, entre d'altres. Es calcula que en total li van dedicar unes 50.000 firmes de condol, va rebre més de 1.000 targetes de condol i innumerables telegrames. L'endemà dissabte, a les 3 de la tarda, el carrer Petritxol, la plaça del Pi i els carrers propers estaven plens de gent que es preparava per l'acte de l'enterrament. Tots els establiments comercials van tancar les portes. A les 4 arribava la carrossa fúnebre a la plaça del Pi, un cotxe de luxe amb 2 cavalls i els lacais vestits a la Frederica. El trasllat del fèretre es va iniciar des del seu domicili fins a l'església del Pi, on l'esperaven totes les personalitats del moment amb un respectuós silenci. Posteriorment, es va iniciar la comitiva encapçalada pel seu gran amic Pere Aldebert, el literat Conrad Roure, Arcadi Simó, el canonge Boada en representació del bisbat, el seu metge i amic Joan Soler i Pla i el seu cosí Josep Romeu i Guimerà. A més, dins de l'església del Pi hi havia figures tan destacades com el novel·lista Narcís Oller, l'expresident de la Mancomunitat i reconegut arquitecte Josep Puig i Cadafalch, l'exministre Joan Ventosa i Calvell, el president de l'Ateneu i filòleg de referència Pompeu Fabra, el dramaturg conegut com el poeta dels humils Ignasi Iglesias, l'escriptor i dibuixant Apel·les Mestres, el polític Lluís Duran i Ventosa, el poeta i autor de teatre Josep Carner, el compositor i músic Antoni Nicolau, el polític Manuel Carrasco i Formiguera, el poeta i polític Ventura Gassol, l'empresari Joan Antoni Güell i el periodista, poeta i polític Ferran Agulló, entre d'altres. Al sortir del temple, la carrossa fúnebre amb el fèretre de Guimerà va engegar el pas entre una gran multitud de persones de totes les condicions i classes socials. Primer pel carrer del Cardenal Casanyes i posteriorment pel centre de la Rambla, era acomiadat pel poble amb una gran solemnitat. Fins al moment
La manifestació de dol tan massiva dedicada a Àngel Guimerà només era comparable a la dels enterraments de mossèn Cinto Verdaguer, Josep Torres i Bages, Joan Maragall i Enric Prat de la Riba. Quan el seguici va arribar a la plaça de la Pau, es va aturar i se li va cantar una altra absolta. Posteriorment es va acomiadar el dol. El trajecte cap al cementiri va omplir la carretera del Morrot de moltes persones que van voler acompanyar el seguici fúnebre fins al cementiri de Montjuïc. Al darrere, una gran quantitat de cotxes portaven les corones de flors. El cementiri de Montjuïc havia estat inaugurat el 17 de març de 1883, quan el cementiri de Poblenou, el primer de Barcelona, havia quedat petit a causa del ràpid creixement demogràfic de la població i de les reiterades epidèmies que patia la ciutadania. Al desembre del mateix any, Àngel Guimerà va adquirir una sepultura per enterrar-hi a la seva mare, Margarita Jorge Castellano, una persona molt estimada pel dramaturg. La zona escollida era molt propera a la via d'accés al cementiri, on moltes de les famílies benestants barcelonines adquirien parcel·les per fer construir sepultures realitzades pels millors arquitectes i escultors del moment, com per exemple Josep Puig i Cadafalch, qui va dissenyar un panteó neogòtic a la família Terrades, amb col·laboració de l'escultor Eusebi Arnau, Josep Llimona, amb la figura de l'àngel del Panteó Torres, o Enric Clarasó, un dels escultors més prolífics del cementiri, que treballaria en obres molt properes, com per exemple amb els panteons de les famílies de l'artista Santiago Rossinyol o de la família Batlló, reconeguts industrials del tèxtil. La sepultura de Guimerà es tractava de l'hipogeu bizantí número 9, ubicat a la via de Sant Josep, a l'agrupació Tercera, la via on s'hi van adquirir les primeres sepultures del cementiri. Moltes persones esperaven dins del cementiri. El taüt va ser portat a pes durant els últims metres, fins a arribar a peu de la seva sepultura, i és allà on van dedicar-li un últim homenatge. El taüt va ser exposat i obert per veure per última vegada Guimerà. Josep Puig i Cadafalch va ser l'encarregat de dedicar-li les següents paraules. No goso a parlar perquè la solemnitat del moment corprèn i emmudeix, però els parents i amics del poeta han volgut que fos jo qui us donés les gràcies per l'assistència a l'enterrament, per la devoció que heu demostrat i pel recolliment del qual doneu mostra. El cos del poeta baixarà a la terra, però la seva ànima va a l'eternitat. Ell viurà eternament entre nosaltres, i la seva memòria s'hi trobarà perquè tots nosaltres estem muts íntimament amb ell per la comunió de pensaments i sentiments. Tots nosaltres som seus. Seguidament va parlar el polític i amic de Guimerà, Manuel Folguera i Duran. Ha mort l'home, però no ha mort ni el poeta ni el patriota. Ell havia dit, l'ànima és meva, doncs ara, mort ell, l'ànima és nostra. Nosaltres sabrem enaltir-la i imitar-la. En Guimerà era un home íntegre en tots els sentits. Era un home tot d'una peça, però era ensems un infant i un geni. Nosaltres sempre el recordarem. Recordarem el que ha dit, i més encara l'exemple que ha donat. Ara és mort, el veiem aquí, embolcallat amb la bandera. Junts hem anat tota la vida, ara la seva obra ja és al terme. Tots seguirem fidels al seu exemple, les seves ensenyances. Tots serem catalans sempre. L'ànima de Catalunya és nostra. Un cop acabats els parlaments, el taüt va ser enterrat mentre que els assistents cantaven la Santa Espina, la coneguda sardana escrita per Àngel Guimerà i musicada per Enric Morera. Posteriorment a la mort de Guimerà, van haver-hi moltes commemoracions a la seva persona, escrits i dedicatòries a la premsa, i també actes d'homenatge a la seva sepultura. A destacar el dia 1 de novembre del mateix any de la seva mort. El dia de Tots Sants, milers de persones es van apropar al seu hipogeu, on s'hi va col·locar una gran creu de flors naturals que guarnia la làpida i una petita capella improvisada pels mateixos assistents. Nombroses comissions, la majoria d'entitats culturals catalanistes, hi van desfilar. També la Comissió Municipal, la qual, com de costum, també va visitar les sepultures d'altres prohoms de la ciutat, Bartomeu Robert, Francesc Rius i Taulet, Enric Prat de la Riba, Jacint Verdaguer, Pasqual Madoz, Josep Maria Vallès i Ribot, entre d'altres.
La làpida de la sepultura d'Àngel Guimerà hi té inscrit també el nom de Pere Aldebert, el seu íntim amic. Aldebert va ser una persona molt propera a Àngel Guimerà al llarg de la seva vida. Mostra d'això va ser que quan va morir la mare de Guimerà, el dramaturg va anar a viure amb ell i la seva família al carrer de Petritxol número 4, pis principal primera. El carrer Petritxol era una via molt coneguda dins dels moviments culturals barcelonins de l'època. Conté diversos establiments centenaris, com per exemple la Casa Miret o la Sala Parés, la famosa sala d'exposicions d'art. Des de la seva fundació l'any 1877, destacats artistes hi han exposat les seves obres, com per exemple Ramon Casas, Enric Clarasó i Santiago Rossinyol, qui té diverses referències a la seva persona al llarg del carrer. Actualment, la via també conté diversos establiments que s'han reconvertit en concorregudes xocolateries. La Dulcinea, antigament la taverna L'Ella, era un dels locals on Guimerà hi passava més estones, raó per la qual es coneixia com la taverna de Guimerà. A més, en aquest carrer hi ha nascut i viscut moltes personalitats destacades, i diverses rajoles així ho recorden. Al número 11 hi va néixer, viure i morir el metge i científic Francesc Salvà i Campillo. A la mateixa casa també hi va treballar de jove la famosa cantant d'òpera Montserrat Cavallé. Molt a prop, el ballarí i coreògraf Joan Magrinyà i Sant Romà va fundar el seu estudi al número 1, la mateixa casa on va néixer Josep Puiggarí i Llobet, conegut dibuixant, historiador de l'art i arxiver de la ciutat. El 1924, l'any de la mort de Guimerà, també va néixer en aquest carrer Lluís Millà i Reig, llibreter, editor i arxiver teatral, i Joan Anton Maragall i Noble, galerista i fill del reconegut poeta Joan Maragall, l'any 1925 va adquirir la Sala Parés i va esdevenir el president de l'Associació de Veïns del carrer Petritxol. Sens dubte, un dels personatges destacables i veí del carrer va ser Pere Aldebert i Martorell, escriptor, periodista i una figura notable de la Renaixença catalana. Juntament amb altres joves, va ser el fundador de la revista catalanista La Gramalla, un projecte que volia regenerar la literatura i la llengua catalana. Posteriorment, alguns dels seus editors van formar la Renaixença, i Pere Aldebert i Àngel Guimerà van ser els principals impulsors d'un nou diari català que promocionava la cultura catalana i defensava les tesis polítiques del nacionalisme català d'Enric Prat de la Riba. Aldebert era conegut per ser un periodista d'una gran agudesa i ironia, per la qual cosa els seus articles eren molt llegits. Es pot afirmar que les seves lletres formen part de la literatura periodística i avui dia es conserven a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Pere Aldebert va morir la nit del 5 de desembre de 1932, al seu domicili del carrer Petritxol. El seu enterrament es va dur a terme el dia 7 del mateix mes, al costat de la persona amb la qual va compartir gran part de la seva vida. Els noms Àngel Guimerà i Pere Aldebert restarien junts per sempre. El primer enterrament a la sepultura d'Àngel Guimerà es va dur a terme el 7 de desembre de 1883 per inhumar-hi la seva mare, Margarita Jorge Castellano. Nascuda a les Illes Canàries, va morir a l'edat de 64 anys i el seu cos va ser traslladat des del carrer de Palai 50 de Barcelona. Margarita Jorge va ser una persona molt present a la vida de Guimerà. Els primers anys a Tenerife, a l'edat de 7 anys es van traslladar al Vendrell, a Cal Ximet, la casa pairal de la família Guimerà, i posteriorment a Barcelona, on hi van viure junts fins a la seva mort. El 19 de maig de 1884, Guimerà hi va fer traslladar les despulles de Joaquim Font i Ferrés, el propietari de l'antiga farmàcia de la plaça del Pi. La rebotiga de la farmàcia anomenada Botica Central és on Guimerà va entrar en contacte amb els cercles intel·lectuals de la Renaixença. A les tertúlies literàries que s'hi organitzava hi assistien persones com els germans Ramon i Jaume Ramon Vidalés, escriptors que el van impulsar en el moviment literari català, el poeta i dramaturg Francesc Ubach i Vinyeta, l'escriptor Francesc Mateu i Fornells i el qui seria el seu gran amic Pere Aldebert. El tercer difunt inhumat a la sepultura va ser l'infant Eduard Aldebert i Sabater, fill de Pere Aldebert i de la seva esposa Josefina Sabater. Mort el 30 d'abril de 1890, a l'edat d'un any, va ser inhumat l'endemà a la sepultura de Guimerà per la unió que ja s'havia format entre les dues famílies.
El 19 de juliol de 1924 van inhumar el cos d'Àngel Guimerà i Jorge després d'un dels enterraments més multitudinaris de la història de Barcelona. El 9 de gener de 1927 van enterrar-hi a Josepa Sabater i Nubiola, esposa de Pere Aldebert. El 7 de desembre de 1932 hi van inhumar el difunt Pere Aldebert i Martorell, una de les persones més transcendentals en la vida i obra d'Àngel Guimerà. Finalment, l'any 1966 i 1969 hi van inhumar les germanes Adriana i Sara Aldebert i Sabater, filles del matrimoni entre Pere Aldebert i Josepa Sabater. Àngel Guimerà i Jorge va ser una de les figures més destacades de la Renaixença, l'autor dramàtic de referència amb més projecció internacional i un ferm activista del catalanisme i de la llengua catalana. És per aquesta raó que la seva sepultura forma part de la ruta històrica del cementiri de Montjuïc. Fa 100 anys de la seva mort, però la seva memòria perviurà per sempre.